Més d'un centenar de persones van assistir a la inauguració de l'exposició Paisatges interiors Les cases de la dreta de l'Eixample al Centre Cultural La Casa Elizalde. La mostra compta amb una trentena de fotografies antigues de les cases del barri des de la perspectiva dels seus interiors, amb imatges que ens apropen a la forma de vida dels habitants, més enllà de l'arquitectura. A l'exposició podem veure un recull de fotografies que corresponen a interiors de cases de la dreta de l'Eixample. Són aquelles grans cases que molts cops coneixem per fotografies, són cases molt visitades, molt vistes, però molts cops coneixem la façana i no el seu interior. El que hem intentat aconseguir amb aquesta exposició és anar més enllà de l'arquitectura i descobrir el seu interior, quines històries s'hi amaguen, quines famílies hi havia i què hi ha, com era la vida a dintre d'aquestes cases. Una exposició que és possible gràcies a les aportacions de veïns i veïnes. Són fotografies cedides pels propis veïns i entitats del barri que generosament ens han cedit les fotos, però no solament les fotos, sinó la seva vivència, els seus records. I abans ho recordàvem amb la companya que de fet està coordinant tot el projecte, que es produeix un moment d'intimitat molt maco, en el moment que una persona que no coneixes et truca per venir i per explicar la història i compartir una vivència personal amb el barri, amb tothom que vulgui consultar al web. L'acte va comptar amb la presència de Xavier de Gispert, conseller de Cultura i Comerç del districte de l'Eixample, Màriam Bassols, directora de la Biblioteca Sofia Barat, Carmen Izquierdo, presidenta de l'Associació de Comerciants i Professionals Cor Eixample, així com Elvira Roca Sastre, veïna que va viure a la Pedrera, i Míriam Alcaraz, directora del Centre Cultural La Casa Elizalde. Aquest barri és referent al districte i referent a la ciutat de Barcelona, ja que, a més del nostre barri, és el centre de Barcelona. Per això, aquesta exposició va més enllà del barri i esdevé una exposició de ciutat. La vetllada va estar amenitzada per la música d'Ala Voronkova i Gerasim Voronkov i va esdevenir un punt de trobada per a veïns i veïnes on compartir anècdotes, records i vivències. Un dels moments més emotius de la vetllada va ser el punt en què Elvira Roca Sastre, veïna del barri, va parlar de la seva infància a la Pedrera. Allà les noies anaven, pujaven la roba, aquells llençols enormes de fil, els pujaven fins a dalt, els rentaven i després pujàvem a dalt del terrat i els teníem entre les ximenees. Això era la cosa més normal del món per nosaltres. I mentre les noies tenien la roba, els llençols, les tovalloles, el que fos, nosaltres jugàvem per aquelles escales amunt i avall, com si fos la cosa més normal del món. En el marc de la inauguració també es van atorgar els premis del primer concurs de relats Fotografies que parlen. L'exposició es pot visitar fins al proper dia 23 de novembre. En aquest període es duran a terme diferents activitats paral·leles. D'una banda, Vida quotidiana de l'Eixample burgès, una conferència a càrrec del periodista i cronista Lluís Permanyer, que tindrà lloc el proper dia 20 de novembre. Dijous de la mateixa setmana serà el torn d'interiors privats de l'Eixample modernista. Un passi de fotografies a càrrec de Consol Vancells, historiadora de l'art, documentalista i fotògrafa. Tot plegat, una oportunitat per conèixer més de prop la història del barri.